L'esforç de cada any va augmentar cada curs, noves proves, noves classes, però al final tot queda en una anècdota. El divendres a la tarda es va posar un vídeo on segon de batxillerat explicava anècdotes o vivències que ha viscut en la seva carrera, on després els tutors de cada classe donava el seu diploma en els seus alumnes. Al passar unes hores, els alumnes i els professors en el pati de l'institut van tindre un sopar amb botifarrada i coca, però a última hora les taules i cadires es van posar en el gimnàs perquè es va posar a ploure. Les botifarrades es van retrasar una mica.